Les Illes Balears es troben dins la franja on es podrà observar la totalitat de l'eclipsi. El fenomen travessarà primer Menorca, continuarà per Mallorca i acabarà després a Eivissa i Formentera, que serà el darrer territori de l'estat espanyol a observar-lo. La fase parcial de l'eclipsi començarà a les 19:37 hores a Menorca, un minut després ho farà a Mallorca i a les 19:39 a Eivissa i Formentera. En aquest moment apareixerà una petita escletxa fosca al disc solar. A simple vista encara no es percebrà cap canvi en la llum ambiental, però sí que es podrà observar amb els filtres adequats. A poc, la lluna anirà cobrint el sol fins a la fase de totalitat de l'eclipsi. En aquesta fase es fa visible l'anomenat anell de diamant, quan la lluna està a punt de cobrir completament el sol. El moment de màxima foscor, quan la lluna estarà completament alineada amb el sol, arribarà entre les 20:30 i les 20:33 hores. La corona solar es podrà observar amb el màxim contrast. Començarà primer a Menorca a les 20:30 hores al llarg d'un minut i progressarà cap al sud. A Mallorca, el disc solar quedarà completament cobert durant uns 96 segons, a partir de les 20:32 hores, mentre que Eivissa viurà la fase total durant una mica més d'un minut a les 20:33 hores i a Formentera s'observaran uns 30 segons de foscor total al voltant de la mateixa hora. A partir d'aquí el sol tornarà a aparèixer per un dels costats i es torna a fer visible l'anell de diamant i comença de nou la fase parcial. La fase final de l'eclipsi ja no serà visible a les Balears, ja que es produirà després de la posta de sol. A Menorca, el fenomen acabarà a les 21:21 hores, un minut després a Mallorca, mentre que a Eivissa i Formentera es perllongarà fins a les 21:24 hores.